Facta non verba. Velis nolis. Quid nobis deterum Romani? Verbi gratia aqueductum. Certe. Et cloacas. Et irrigationem. Icta vero. Et termos. Et vinum. Certe. Et institutionem. Et que literatura. Cum subit ilius tristissima noctis imago, qua mi supremum tempus in urbe fuit, cum repeto noctem qua tot mi cara reliqui, labitur ex oculis nunquoque vutam eis. Quan evoco la imatge tristíssima d'aquella nit, en què vaig haver de passar els meus últims moments a la ciutat, quan recordo la nit en què vaig haver de deixar tot el que m'era estimat, encara llisca pels meus ulls una llàgrima.